Hola, hola, benvinguts al canal d'Infermera Virtual. Soc la Montse, ell és en Marc, i avui venim a presentar-vos Social Diabetes, una aplicació creada pel control d'aquesta malaltia crònica. Aquesta aplicació et permet registrar la teva glucèmia, activitat física, els aliments que has pres, cetones i moltes altres dades en el teu smartphone. Cal destacar la funcionalitat de l'Smart Bolus Calculator, que et permet calcular la insulina que t'has d'administrar en funció de l'activitat que has fet, del teu historial o de la ingesta de carbohidrats d'aquell dia. Bé, aquesta funcionalitat i moltes altres, tot seguit la repassem. El procés d'alta i baixa de l'aplicació Social Diabetes és un procés molt senzill i intuïtiu. Primer ens hem de descarregar l'aplicació del Market i després, la primera vegada que entres, et fa un seguit de preguntes per a poder posar en marxa tot el potencial de l'aplicació. Finalment, et deixa registrar-te a través del correu, de Google o de Facebook. El primer que et demana l'aplicació Social Diabetes és que vinculis el teu glucòmetre. Tots aquests glucòmetres són compatibles i es poden exportar les dades directament a l'aplicació. Si no, de manera manual, pots introduir la glicèmia amb opció de posar també l'àpat que duràs a terme, la insulina o altres medicacions que puguis tenir pautades, un recordatori que t'has d'administrar aquesta medicació i controlar l'activitat física, el pes, la pressió arterial i d'altres paràmetres. Una de les funcionalitats que té important Social Diabetes és la calculadora de carbohidrats. Amb aquesta calculadora pots elegir l'aliment que tu hagis escollit dinar i t'indica els carbohidrats que aquest aliment representa. Si li dius al programa quants grams menjaràs d'aquest aliment, t'indica, et tradueix els carbohidrats que suposa el teu àpat. Si no, pots fer la versió inversa de posar els quants carbohidrats que pots prendre en funció de les teves característiques i t'indicarà quants grams d'aquest aliment has de menjar. Una altra funcionalitat molt interessant que té Social Diabetes és la calculadora d'autobolus. Aquesta ens diu la quantitat d'insulina ràpida que ens hem d'anar administrant en funció dels valors de glicèmia que li anem introduint, perquè sempre estiguem a dintre d'un rang que s'especifica prèviament. En aquest cas, entre 80 i 110 mg decilitre. Com no sabem el nostre índex de sensibilitat de la insulina ni la nostra ràtio de carbohidrats, el programa ens ho calcula per nosaltres i només ens demana que introduïm la quantitat d'insulina total que ens estem administrant al llarg del dia. No obstant, ens recorda que contrastem aquesta informació amb el nostre professional de la salut de referència. Aquí baix hi ha un apartat de gràfiques on es veu l'evolució de la teva glicèmia d'una manera més visual i aquí a la cantonada un apartat de notícies que ens redirigeix al blog de Social Diabetes i on trobarem un munt de consells de salut molt interessants, a la vegada que uns tutorials que parlen d'aspectes més tecnològics i que ens ajudaran a treure el màxim profit de l'aplicació Social Diabetes, però que podrien estar una miqueta més visibles. Dins l'apartat legal pots veure el tractament que es fa de les teves dades i els certificats que té l'aplicació i que l'acrediten com un producte segur. D'altra banda, a suport, pots contactar amb la gent que hi ha darrere d'aquesta aplicació. Hola, em dic Alba, sóc infermera i sóc diabètica tipus 1 des dels 5 anys. Faig servir Social Diabetes molt sovint i pràcticament cada dia. És una aplicació molt clara, molt neta, senzilla a nivell visual, que no carrega. Pots trobar tot el que necessites de forma molt ràpida, molt útil. Està tot molt ben organitzat, no porta la confusió. Des del meu punt de vista, una de les coses que valoro més és que tingui uns colors neutres, això fa que no carregui. El que no significa que no sigui menys visual, al contrari. L'aplicació té una manera d'organitzar les gràfiques de glucosa o, per exemple, els bolus que tu t'has posat d'insulina d'una forma molt organitzada, molt neta, que visualment pots entendre perfectament què és el que t'està ensenyant. Realment veig que és una aplicació molt completa. Vist d'altres que he fet servir o dies que busco altres aplicacions que hagin sortit noves,
No crec que n'hi hagi cap que li faci gaire ombra pel sentit aquest, per exemple, dels hidrats, que jo trobo que és una cosa superútil. Té altres apartats que no he dit, com per exemple que un apartat de quan fas esport o els dels bolos per gent que acaba de començar amb el món de la diabetis, suposo que els és realment útil, no? No se m'acut realment cap on pot tirar a millorar perquè crec que és molt, molt completa l'aplicació en si mateixa. Realment la recomanaria a tothom, que tant si és una persona que fa molt temps que està dintre el món de la diabetis o algú que acaba de debutar, tant si és per agafar utilitats noves i poder manejar-te millor amb els bolos, per exemple, d'insulina, que és algo bàsic, o començar a agafar ritme i soltura amb els hidrats de carboni i intentar visualitzar doncs, aquesta muntanya de pasta que m'he preparat, quants hidrats són, doncs amb l'aplicació et pot donar molta ajuda. La recomanaria a tothom que tingués diabetis tipus 1, sobretot, perquè és potser fem servir les aplicacions de forma més dinàmica que algú amb diabetis tipus 2, no? Però tot i així, un tipus 2, les gràfiques també serien molt útils perquè tens un registre molt complet de totes les glicèmies. Bé, ja arribem al final i com a conclusió hem pogut observar que Social Diabetes és una aplicació altament recomanable. Si tens aquesta malaltia crònica, aquesta és la teva app. No et perdis la propera review i subscriu-te al canal. I recorda, si t'ha agradat, comparteix-ho.